Bon dia, són les 8. El clima de guerra civil a Ucraïna amenaça de convertir-se en una realitat. En una conversa telefònica aquesta passada nit entre Vladimir Putin i Angela Merkel, aquests han estat els termes utilitzats pel president rus. Putin diu que l'escalada del conflicte posa el país a un pas de la guerra civil. Sobre el terreny, l'exèrcit ucraïnès continua desplegant la seva ofensiva per recuperar els edificis públics ocupats per activistes prorussos a les ciutats de l'est del país. I tot això a només 24 hores d'una cimera diplomàtica a Suïssa, l'enèsima, amb el futur d'Ucraïna, un país entre Rússia i la Unió Europea, sobre la taula. Connectarem de seguida amb Ucraïna, on ja ha arribat un equip de TV3, amb Nico Valle al capdavant. Serà, com dèiem, d'aquí uns moments. També de matinada i des de Corea del Sud ens ha arribat la notícia de l'enfonsament d'un ferri amb més de 450 passatgers, la majoria estudiants que participaven en un viatge escolar. De moment, hi ha 2 morts confirmats i més d'un centenar de desapareguts. I 6 joves de Palamós estan ingressats des d'ahir a la tarda a la unitat de cremats de l'Hospital de la Vall d'Hebron de Barcelona, on van ser traslladats d'urgència per les ferides que van rebre per l'explosió que hi va haver a l'habitatge on eren. Laura Soler, a la Vall d'Hebron, quina és l'última hora, el seu estat? Hola, bon dia, Lídia. Doncs els ferits continuen ingressats, com deies, aquí a la unitat de cremats de l'Hospital de la Vall d'Hebron. Són 6 joves ferits per aquesta explosió que hi va haver al seu pis i en aquests moments, tot i que pateixen ferides de segon grau, no n'hi ha cap en estat crític. Gràcies, Laura. Més qüestions. El debat al voltant de la consulta continua pivotant encara avui sobre la pertinença o no d'una Catalunya independent a la Unió Europea. Poques hores després de l'informe del Consell Assessor per a la Transició Nacional, un portaveu europeu ha deixat clar que el mateix dia que es declarés la independència, Catalunya seria expulsada de la Unió. Francesc Homs ha reptat el govern espanyol a demanar a les institucions europees un dictamen jurídic sobre el tema. D'Europa justament han arribat les últimes dades sobre l'atur a tota la zona comunitària. Espanya encapçala els 5 primers llocs de la llista, amb Andalusia al capdavant, amb un 36% d'atur. Catalunya, amb un 23% d'aturats, ocupa el lloc número 21. Alemanya ha suspès el projecte per contractar joves estrangers pel gran allau de sol·licituds. Amb aquestes dades de l'atur europeu sobre la taula, avui dediquem la pregunta del dia a aquesta qüestió. Anar a buscar la feina a fora és la solució? 902-010-633, Facebook i Twitter també del programa. I en el bloc d'esports, avui hem d'anar fins a València, on hi ha el nostre company, habitualment assegut aquí, avui no, Jordi Sanuy, és a València, des d'on ens acosta l'última hora de la final de la Copa del Rei, que Barça i Madrid juguen aquest vespre a Mestalla. Jordi, bon dia. Bon dia. Des de demà, precisament, de l'hotel de concentració del Barça, d'on l'equip sortirà pels vols de 3:15 per anar a Paterna a fer l'últim entrenament de la jornada i provar els jugadors que encara no tenen l'alta mèdica, el cas de Marc Bartra i també de Carles Puyol, perquè recordem que Gerard Piqué ja està descartat. És, lògicament, a València el Barça, també al Real Madrid, amb una altra baixa important en aquest cas, la de Cristiano Ronaldo. Carlo Ancelotti, però, podrà comptar amb Sergio Ramos. El gruix d'aficionats del Barça que es desplacen al llarg del dia d'avui en avió, en tren, en cotxes particulars i també en autocars. La caravana precisament d'autocars sortia de l'explanada del Camp Nou, on hi ha la nostra companya Begoña Grijelmo. Begoña, quin és l'ambient en aquests moments? Bon dia. Doncs un ambient d'emoció i moltes expectatives posades en aquest Barça-Madrid. Ho hem vist amb aquests 700 aficionats que es desplacen amb autocar. Estan a punt de sortir d'aquí de l'esplanada del Camp Nou cap a la capital valenciana, on esperen arribar abans de la una del migdia. I com dèiem, amb molta confiança en l'equip i amb apostes molt optimistes pel que fa als resultats d'aquest Barça-Madrid. Gràcies, Begoña. Sentirem aquests aficionats a la part d'esports d'aquest informatiu i recordar que al llarg del dia també seguirem l'actualitat amb diferents aficionats i també amb el vicepresident del Barça, Jordi Cardoner, des d'aquí, des de València. El primer títol de la temporada en joc. Barça-Madrid a 9:15. Gràcies, Jordi. Fins després. Pel que fa al temps, a les 8:04. Gemma, bon dia. Bon dia. Dius que tenim un cel serè. Doncs sí, tenim cel serè. Han baixat una miqueta les temperatures degut a aquest cel serè durant la nit i matinada. Tan sols alguns núvols baixos cap a l'extrem sud, cap a les Terres de l'Ebre, però la resta encetem la jornada amb aquesta estabilitat i, per tant, amb aquest termòmetre que ràpidament anirà tirant cap amunt. Anem a veure-ho en imatges en directe. Imatge de cel serè des de Baqueira a Beret, des de la cota 2.500, encara amb força neu en
cotes elevades del Pirineu, 3 graus, 40% d'humitat. També l'estabilitat, el sol, a Roses, 14 graus, 55% d'humitat. Una miqueta de tramuntana que fa que el termòmetre en aquest sector doncs quedi un pèl més alt. A Barcelona, 15 graus, 50% d'humitat. Una miqueta de mala visibilitat a primera hora del matí, però ràpidament l'estabilitat i el sol s'imposaran. També a Girona, 5 graus, ha baixat el termòmetre, 95% d'humitat. A Lleida l'encepem amb 11 graus, 85% d'humitat. I a Tarragona, com dèiem, l'únic sector cap a les comarques entre el Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre, on encara hi ha alguns núvols baixos que també amb el pas de les hores s'anirien trencant. Molta estabilitat, sol, i per tant al migdia tornarem a repetir aquests valors pròxims als 24, 25, fins i tot 27, 28 graus. Molta bonança, calor al migdia, alguna nuvolada a la tarda que no esperem que porti més conseqüència, i així mantindríem el temps fins divendres ben bé, i de cara a dissabte tindrem alguns ruixats més de tarda. Gràcies, Gemma. Pel que fa a aquesta hora al trànsit, Martí, bon dia. L'estabilitat també seria segurament... Mira, m'has tret les paraules de la boca, sí, perquè aquests mapes també els podríem aplicar, per sort, els del trànsit, perquè aquests dies es nota, i cada dia que ens anem acostant cap a Dijous Sant i Divendres Sant, encara més, perquè hi ha persones que van engruixint aquest, diguéssim, pack de persones que ja fan vacances des d'alguns divendres, i això, com dèiem, té la seva traslació a les carreteres. Vegin imatges en directe d'alguns punts on es circula molt bé. És l'entrada a Barcelona pel nus de la Trinitat, habitualment doncs farcit de vehicles, també l'entrada a les rondes, tant la de dalt com la litoral. Sí que hi ha certa intensitat, com poden apreciar també en aquest punt de la C58, per pujar cap al Vallès o per baixar des del Vallès Oriental i Occidental, venint de Sabadell i Terrassa o anant cap a aquestes localitats, passant per Badia, Ripollet, per Cerdanyola, però la situació, com veuen, és folgada, normalitzada, no hi ha problemes ni entrebancs tampoc a la P7 entre Barberà i Sant Cugat per anar en direcció cap a Tarragona, cap al Baix Llobregat, cap a Barcelona, cap a, en sentit contrari, cap al Vallès i també cap a Manresa, per exemple, o cap a Girona. A mesura que els vehicles s'acosten cap a l'Avinguda Diagonal, sí que hi ha una mica més d'aglomeració, però mai parlarem d'aturades ni retencions, com tampoc en aquest tram final, aquests últims quilòmetres, des de Sant Boi, de Bàbil, Alacants, venint des del Garraf, la C32 cap a la Ronda Litoral, i tampoc des de Zona Franca, el Morrot, Can Tunis, en direcció Barcelona. Per tant, doncs, fluïdesa, tot i que també hi ha moltes persones que a partir d'aquesta tarda vespre començaran a sortir de manera esglaonada. L'operació sortida comença avui per molta gent? És que hi ha hagut, o per Setmana Santa, hi ha com 4 tandes. Una va ser divendres passat, una altra es podria considerar avui, demà també, i sí que és veritat que després tornen tots entre diumenge i dilluns per anar a menjar la mona a casa, no? A vegades s'ha de menjar el cotxe. Sí, però cada vegada menys, perquè s'ha més esglaonat. Vinga, Martí, ho anirem seguint. Efectivament, l'operació sortia Setmana Santa, també seran dos temes a parlar entre avui i demà en aquest programa. Avui de què parlarem? Doncs avui, que molts joves justament són a casa per vacances, volem parlar amb ells i parlar d'ells, dels adolescents. De quina imatge se'n té, de quines són les seves inquietuds i quins tòpics sobre ells són certs i quins no. Per ajudar-nos a esbrinar-ho tot plegat, ens acompanyaran Jaume Funes, psicòleg i autor del llibre Àlex no entiende el mundo, i també un grup d'adolescents que li qüestionaran o no els arguments del seu llibre. Segur que serà una conversa, una confrontació molt interessant. A la Biblioteca de Catalunya s'hi pot veure una proposta teatral molt personal. Es diu Llibert, i l'ha escrit i la protagonitza l'actriu Gemma Brió, a partir d'una experiència pròpia, la pèrdua d'un fill. L'obra està dirigida pel seu company, Norbert Martínez, i tots dos ens explicaran com ho viuen. El guitarrista dels Pets, Napos, posarà el toc musical als matins avui amb el seu 5è àlbum en solitari. Després de 12 anys de carrera, aquest músic de Barcelona fa una gira i ens presenta un disc més cru, més minimalista i directe que els anteriors. Avui sentirem com sona. Tot això des d'ara mateix i fins que siguin les 2. Comencem els matins de TV3. Dèiem només en començar, escalada bèl·lica al sud-est d'Ucraïna, per tant, tensió sobre el terreny i tensió diplomàtica també. Per demà encara està convocada una reunió a Ginebra amb Rússia, Ucraïna, els Estats Units i la Unió Europea. Aquesta reunió, però, estarà, òbviament, molt marcada per l'ofensiva ucraïnesa contra els separatistes prorussos. Des de Donetsk, on ha tornat Nicolás Valle i també tot un equip de TV3, bon dia i bona hora. Nico, quina és l'última hora?
Hola, suposadament continua en marxa l'operació militar engegada pel govern de Kiev ahir per evacuar les seus oficials ocupades des de fa dies per milicians prorussos. Continuen els tancs, columnes de tancs i blindats al voltant de 10 ciutats aquí al districte de Donetsk. I també sabem que els helicòpters i l'aviació militar sobrevola el territori. De moment sembla que la nota és la contenció. No sembla que aquestes tropes enviades ahir per Kiev s'hagin mogut ni un sol centímetre de les seves posicions. Encara estaríem en aquesta fase de concentració, de desplegament de tropes i de cara de contenció. L'únic front encara de problemes, de conflicte, és la base aèria de Krematorsk, un aeròdrom que està ocupat des de fa dies per milicians prorussos. Ahir es va informar que les tropes enviades per Kiev van assaltar l'indret i que va haver-hi morts i ferits. Es parlava de morts, però sembla ser que això no és cert. És com si alguna de les dues parts, especialment la part russa, volgués que hi hagués morts per justificar una intervenció. Certament, aquest gest de Kiev és un gest que té les seves conseqüències, perquè recordem que Vladimir Putin va dir que defensaria la població russòfona en cas d'un atac. En el front diplomàtic, sabem que els contactes que ha tingut avui el president rus amb diferents cancellers europeus, i en el qual Vladimir Putin ha assegurat que Ucraïna està molt al límit d'una guerra civil. Sí, ho dèiem en començar, hi havia entelatips d'aquesta conversa entre Vladimir Putin i Angela Merkel en aquests termes que ara ens explicaves, Nico. D'altra banda, en les converses de demà, Rússia vol apostar per un sistema federalista per poder defensar les regions russòfones de l'est. En canvi, Ucraïna no en vol ni sentir parlar d'això. Quin marge de maniobra creus que té el govern de Kiev per actuar tant políticament com militarment, Nico? Jo personalment crec que Ucraïna, respecte a un conflicte, suposadament en una escalada conflictiva contra Rússia, té les de perdre. El seu exèrcit és 10 vegades inferior a l'exèrcit de Rússia. Potser el principal trumfo que té ara mateix Ucraïna és el suport d'Occident, però cal veure fins a quin punt Occident vol arriscar-se a un conflicte a gran escala al continent europeu. La qüestió és que tant Ucraïna com a Rússia han establert les seves dues línies vermelles. Per a Putin, la línia vermella és que si s'ataquen els russòfons, ells intervindrien per defensar aquesta població. Recordem que a l'altre costat de la frontera, aquí molt a prop, hi ha 30.000 soldats russos preparats per l'assalt. L'altra línia vermella per Kiev és que qualsevol intent de separació, com hi ha hagut a Crimea, que se separin les tres províncies russòfones i s'incorporin a Rússia, per ells també seria un traspàs d'aquesta línia vermella. La qüestió és que aquesta escalada conflictiva a qui no li interessa principalment és ni a la població russa ni a la població ucraïnesa, i especialment a les cancelleries europees. Per tant, sembla molt difícil que aquesta escalada militar arribi, jo crec que, a un conflicte armat obert. Jo crec que encara estem a la fase de la contenció. Gràcies, Nico, i també tot l'equip que heu tornat sobre el terreny, a Ucraïna, concretament ara ja no a Crimea, on t'havíem vist les últimes vegades, sinó en aquestes ciutats i províncies russòfones a la part sud-est del país. Estarem pendents del que ens pugueu explicar, perdó, i també del que no doni demà de si aquesta cimera a Ginebra. Bon dia, Nico. Gràcies. Que vagi molt bé. D'Ucraïna a Síria, un altre conflicte que porta obert molt temps. Avui ens n'ocupem perquè hi ha noves proves que revelen la pràctica de tortures per part del règim sirià de Bashar al-Assad. Els advertim ja que les imatges són dures i que poden ferir, per tant, la seva sensibilitat per la seva cruesa. França ha presentat al Consell de Seguretat de les Nacions Unides un informe amb milers de fotografies de gran duresa que mostren cadàvers amb evidents signes de maltractament i tortura. Les imatges les va prendre un fotògraf de l'exèrcit sirià i corresponen a les persones que suposadament han mort a tres centres de detenció de Damasc. L'objectiu és que el Tribunal Penal Internacional investigui aquests crims. I ho dèiem també en titulars, un ferri amb 470 passatgers s'ha enfonsat a la costa sud-est de Corea del Sud. De moment, hi ha dos morts confirmats i un centenar de desapareguts. La majoria de passatgers són estudiants que havien salpat d'Incheon, a l'oest de Seul, cap a l'illa turística de Jeju, de viatge escolar. Els equips de rescat han aconseguit evacuar 368 persones. L'operació continua unes hores després d'haver començat a entrar aigua. L'embarcació sembla que a conseqüència d'una col·lisió amb un escull submarí. El ferri està pràcticament submergit i envoltat d'helicòpters i embarcacions de rescat.
I al Canadà, 5 estudiants han mort a ganivetades a Calgary. Les víctimes eren 4 nois i una noia d'entre 22 i 27 anys. El principal sospitós és un jove de 23 anys, fill d'un policia local. Segons sembla, els joves estaven celebrant al final de les classes i el sospitós era un dels convidats. Per motius que no se saben, va apunyalar les víctimes diverses vegades. A Nigèria continua sense haver-hi notícies de les 200 noies segrestades ahir. Les joves eren en una escola al nord-est del país quan se les van emportar. El segrest arriba quan els nigerians encara s'estan refent de l'atemptat de dilluns a l'estació d'autobusos d'Abuja. En tots dos casos es creu que al darrere hi ha el grup islamista Boko Haram. El Tribunal Superior de l'Índia ha reconegut els drets dels transsexuals a identificar-se oficialment com a tercer gènere. Aquest verdicte històric permetrà als prop de 3 milions d'indis que integren aquest col·lectiu ser inclosos en els programes d'assistència social. El tribunal ha demanat que se'ls consideri un grup amb dificultats socials i econòmiques, com fa amb altres minories. Un quart de nou del matí, galleda d'aigua freda de la Comissió Europea al govern, 24 hores després de l'informe del Consell Assessor per a la Transició Nacional, que preveia que una Catalunya independent podria continuar al Club dels 28, un portaveu de la Unió Europea ha tornat a tancar la porta. En un contacte amb la premsa, l'espanyol Alejandro Ulzurrun ha deixat clar que el mateix dia que Catalunya declarés la seva independència seria expulsada de la Unió. If a part of the territory of a member state ceases to be a part of that state because that territory becomes an independent state, the treaties will no longer apply to that territory. In other words, a new independent state would, by the fact of its independence, become a third country with respect to the Union, and the treaties would, from the day of its independence, not apply anymore. Des del govern català, Francesc Homs ha expressat la sorpresa per aquestes declaracions i ha desafiat a Rajoy a demanar a Brussel·les un informe sobre l'encaix d'una hipotètica Catalunya independent a la Unió Europea. Però si la Comissió Europea, a preguntes concretes, em sembla recordar, d'alguns eurodiputats, va dir, escolti, com s'ha de procedir? Va dir, quan un estat membre ens ho demani, ens pronunciarem. Van dir això o no van dir això? Algun estat membre ha fet aquesta petició? Bueno, doncs, comprendrà que, diguem-ne, que estic tan sorprès com vostè. Home, a nosaltres ens agradaria que ho demanés. El que passa que quan ho demanin entraran ja en la més absoluta de les contradiccions, no? Perquè hauran de... Clar, demanar-ho vol dir reconèixer que és possible que passi, no? Els dos principals partits espanyols, PP i PSOE, han criticat amb duresa l'informe del Consell de Transició sobre la permanència d'una eventual Catalunya independent a la Unió Europea, mentre el socialista Ramon Jáuregui ha assegurat que el text dels assessors de Mas és un informe parcial, sense suport jurídic. El popular Esteban González Pons ha avisat que una secessió portaria sense solució de continuïtat a l'expulsió de la Unió Europea i de la moneda comuna. És obvio que, según los tratados, si Cataluña o cualquier otra región española, Murcia, Andalucía, Extremadura, se separase del conjunto de España, quedaría inmediatamente fuera de la Unión Europea, quedaría fuera del euro y necesitarían sus ciudadanos pasaporte para poder ir a ver a sus primos, a sus hermanos y a sus parientes a Castilla y León, a Galicia, al País Vasco o Asturias. I en aquest context, el Partit Popular ha acusat Francesc Homs d'haver mentit al Parlament quan va assegurar fa uns mesos que havien contractat el lobby britànic Independent Diplomat per 360.000 euros per fomentar la projecció cultural i comercial de Catalunya. Segons els populars, s'hi han gastat més diners i l'objectiu és promocionar internacionalment el procés sobiranista. Els convenis amb Independent Diplomat no són per facilitar les relacions comercials de les empreses catalanes amb l'exterior. Són per promoure el procés d'autodeterminació de Catalunya amb l'exterior. Però encara és més. El cost d'aquests contractes no són de 360.000 euros. Són de tot just el doble, 720.000 euros. Més qüestions. L'extresorer del Partit Popular, Luis Bárcenas, estarà 140 dies sense poder passejar pel pati de la presó de Soto del Real a Madrid, on està ingressat. Institucions penitenciàries ha sancionat l'extresorer del PP per faltar al respecte a diversos funcionaris i guàrdies civils.
Al mes de gener, Bárcenas es va enfrontar als agents perquè no volia que el traslladessin a l'hospital emmanillat, al·legant problemes d'al·lèrgia. Per la seva banda, el jutge Pablo Ruz ha donat al PP 5 dies per presentar la documentació que certifiqui quin va ser el període concret en què Luis Bárcenas va ser tresorer del partit. I continuem en l'àmbit judicial perquè ha esclatat un nou cas de corrupció a Andalusia, en aquest cas relacionat amb els cursos de formació ocupacional. Els diaris El Mundo i El País publiquen avui que la policia investiga un frau de més de 2.000 milions d'euros de fons destinats a parats i procedents de la Unió Europea. Entre el 2007 i el 2013, aquests diners administrats per la Junta d'Andalusia haurien estat desviats a empreses i altres intermediaris. I el jutge de l'Audiència Nacional, Pablo Ruz, no pensa arxivar les investigacions sobre les tortures a Guantánamo i sobre el genocidi al Sàhara postcolonial. En una resolució judicial, Ruz diu que ja sap que la nova llei de justícia universal aprovada pel PP li prohibeix fer aquestes investigacions, però fa constar que, en canvi, hi ha tractats internacionals que obliguen Espanya a actuar. És el tercer jutge de l'Audiència Nacional que es nega a deixar els casos afectats per la legislació que limita la possibilitat d'instruir causes a Espanya sobre delictes comesos fora. Són les 8:20 minuts del matí. Després de Romania, Espanya, l'estat d'Europa amb més pobresa infantil. L'organització Save the Children la situa a la cua de les polítiques socials que es fan al conjunt de països europeus i diu que les ajudes resulten molt poc efectives a l'hora de reduir l'exclusió dels menors que viuen en famílies sense ingressos o amb ingressos insuficients. Irlanda, per exemple, ha millorat clarament els seus índexs de pobresa des del 2012 i fins i tot Grècia se situa per davant d'Espanya. La desigualdad es la causa y la consecuencia de la pobreza infantil. Los niños nacen y viven pobres, por el hecho de ser niños, nacen y viven pobres. Y este círculo de desigualdad puede perdurar a lo largo de la vida, afectando de manera muy negativa a sus consecuencias y a sus oportunidades. Hoy nos gustaría lanzar una llamada urgente a tomar medidas, a tomarlas ahora, no cuando la economía mejore. Els 6 joves que hi van resultar greument ferits en una forta explosió en un pis de Palamós, on sembla que manipulaven carregadors d'encenedor, continuen a aquesta hora ingressats a l'Hospital de la Vall d'Hebron de Barcelona, on tornem ara mateix. Allà hi ha la Laura Soler. Laura, bon dia. Hola, bon dia, Lídia. Doncs sí, continuen ingressats aquí a la unitat de cremats a l'Hospital de la Vall d'Hebron. Són 6 joves ferits entre 19 i 27 anys que pateixen, tots ells ferides de segon grau, tot i que a hores d'ara, segons el comunicat oficial de la Vall d'Hebron, no n'hi ha cap de crític. Els joves pateixen ferides entre el 19%, que és el que pateix més ferides en el seu cos, fins al 4%, que és el que en pateix menys. De fet, 3 d'ells estan greus, diuen, i els altres 3 tenen un pronòstic menys greu. Quan va passar l'explosió en el pis on estaven a Palamós, que sembla ser que estaven doncs, manipulant unes bombones de gas, i va ser quan hi va haver aquesta explosió. En aquell moment, doncs, també es va cremar el matalàs de l'habitació i els vidres es van trencar, també les persianes van anar a parar al carrer, però tot i així sembla ser que l'edifici no va patir danys estructurals i l'altra família, que també viu en aquest edifici de Palamós, doncs ja han pogut passar la nit a casa. En el moment de l'explosió, com dèiem, sembla ser que estarien manipulant aquestes bombones de gas, doncs perquè se n'han trobat vàries a l'habitació on està, i el pare, que estava a l'habitació del costat, va resultar il·lès, però sí que va poder ajudar els joves a que sortissin pel seu propi peu cap al carrer i ràpidament doncs, 3 helicòpters medicalitzats van traslladar els joves fins aquí, fins a la Vall d'Hebron, i 3 ambulàncies, els altres 3 que estaven menys greus. El pare, com dèiem, va sortir il·lès i els va poder ajudar en un primer moment i avisar els bombers. S'ha sentit l'explosió i he sortit del menjador cap a l'habitació, aviam què havia passat, i s'ha vist que estaven sortint tots, i cridant, i ja està. La causa, a veure, el més probable, tot apunta, hem trobat moltes ampolles de carregar encenedors, unes ampolles d'aquest tamany, hem trobat diverses, i per tant la causa més probable és que estiguessin manipulant aquest tipus de gas i amb alguna cuspira, doncs, bé fos perquè s'haguessin encès una cigarreta o per alguna encesa d'un endoll, etc., doncs hi ha hagut una deflagració que no ha afectat res estructural.
Doncs seguim aquí pendents de l'estat d'aquests 6 joves ferits amb aquesta explosió quan carregaven aquests encenedors amb aquestes bombones de gas, tal com ens explicava ara el mosso. Gràcies, Laura. Nosaltres ens ocupem ja d'altres qüestions. Desarticulada una xarxa que traficava amb substàncies de dopatge destinats al ciclisme amateur i també a gimnasos. Els Mossos d'Esquadra han detingut 12 persones, però el que crida més l'atenció d'aquest cas és que entre els presumptes traficants hi ha una parella que revenia l'hormona de creixement que havia de prendre la seva filla de 15 anys. Aquesta hormona era especialment apreciada entre els compradors perquè la parella la recollia directament de la farmàcia amb la recepta corresponent i, per tant, era de qualitat contrastada. La policia calcula que la nena es va quedar sense el tractament durant 3 mesos. I ara que es comencen a inundar els arrossars del Delta de l'Ebre, comença també una nova altra fase de la lluita contra la plaga terrible del cargol poma. El Departament d'Agricultura confia que la plaga haurà retrocedit després d'haver inundat aquest hivern 3.400 hectàrees amb aigua salada i d'haver-ne assecat unes 5.500 més. Per comprovar-ne els resultats, però, encara caldrà esperar unes quantes setmanes. En una reunió aquesta nit entre arrossaires i representants de la conselleria s'ha anunciat que es provarà un nou producte per eliminar el cargol als arrossars que ja en tenen. I el Departament ha demanat un cop més als pagesos que apliquin les mesures preventives per evitar la propagació del cargol poma i els ha advertit que si no les posen en pràctica poden rebre una sanció. I estem a l'expectativa de veure com ha funcionat el pla de xoc, diguéssim, d'esta tardor passada. Sabem que la zona salinitzada ha anat bé, la gent pagesa que tenim per tot el marge esquerre ja ens està parlant de que ha anat molt bé la salinització al marge esquerre, unes 3.000 hectàrees, i els nostres dubtes són a la zona assecada. Allí s'estan trobant molts de caragols. L'any passat ens van donar molt males perspectives. Ara, enguany, pues, ha canviat la cosa. Li veiem una mica la sortida. Vull aixecar el cap i, bueno, se veu una mica d'esperança. Jo he sortit content d'aquí. Frustració entre els joves catalans que aspiraven al Pla Alemany de Foment de l'Ocupació Juvenil titulat La feina de la meva vida, en què s'oferia un curs d'alemany pagat i també un contracte de feina. El govern d'Angela Merkel ha decidit suspendre aquest projecte després que s'hagin superat, no de llarg, de llarguíssim, els candidats i s'hagin quedat sense fons. El mes de març es va informar diversos candidats que la seva sol·licitud estava en espera quan alguns ja havien fet els cursos o bé ja eren fins i tot a Alemanya. I és que l'atur és un dels principals problemes a Catalunya i a Espanya. L'última enquesta feta per l'Eurostat mostra que de 270 regions estudiades, les 5 que tenen més població parada són a Espanya. Al capdavant hi ha Andalusia, amb un 36% d'atur, seguida de les ciutats autònomes de Ceuta i Melilla, i després les Canàries i Extremadura. Totes superen el 30% d'atur, mentre que la mitjana europea és de l'11%. Catalunya, amb el 23% d'atur, ocupa el lloc 21 de la llista i queda molt lluny de les tres àrees econòmiques semblants, el que s'anomena els quatre motors d'Europa, que no superen el 8% d'atur. Amb totes aquestes dades a la mà, avui ens hem plantejat la pregunta del dia al voltant d'aquesta qüestió, al voltant de l'atur. Anar a buscar la feina fora us sembla la solució per als joves i per als no tan joves? 902-010-633, Facebook i Twitter del programa. També la vostra participació pot ser rebuda a través de la pàgina web dels Matins, tv3.cat/elsmatins. Llum verda, d'altra banda, del Parlament Europeu a la futura Unió Bancària. En l'última sessió, abans de les eleccions europees, s'han aprovat les 3 normes que han de prevenir futures crisis financeres. Es tracta del mecanisme per liquidar els bancs en fallida, que inclou un fons comú de 55.000 milions d'euros disponible a partir de 2016 i que aportaran els bancs. També s'ha acordat que les pèrdues les assumiran els accionistes i els creditors i no els contribuents, com fins ara. I s'han reforçat els sistemes nacionals de garantia dels dipòsits de fins a 100.000 euros. Això farà que, si un banc fa fallida, cada ciutadà pugui recuperar els seus estalvis com a màxim en 7 dies. Il faut rendre des comptes aux citoyens qui ont beaucoup souffert et à qui on a beaucoup demandé dans cette crise pour sauver le système financier. Nous avons tiré les leçons. Tout ce que nous avons fait depuis 4 ans avec le Parlement permet de dire qu'on a des outils de prévention maintenant pour empêcher la situation qu'on a connue en 2008 où des dizaines de banques ont été mises en risque de faillite.
La plataforma d'afectats per la hipoteca del Bages ha ocupat un edifici buit per allotjar-hi una família de 9 membres a qui el banc havia embargat la casa. L'edifici és propietat del Banc Dolent i es va construir fa 5 anys i mai no ha estat habitat. La plataforma ja té 13 casos més de famílies que estan a punt de ser desallotjades. Aquest és el segon bloc que la plataforma ocupa a Manresa, la ciutat amb més pisos buits de Catalunya. Els bancs han acceptat 6 de cada 10 propostes per evitar un desnonament. És el que es desprèn de l'informe fet un cop al maig entrés en vigor el Codi de Bones Pràctiques. La flexibilització dels requisits ha permès a més famílies presentar propostes per evitar quedar-se sense pis. S'han resolt gairebé 4.000 sol·licituds, 1.600 de les quals favorables o bé amb una reestructuració del deute o amb la dació en pagament. Durant el primer trimestre de 2014, el port de Barcelona ha incrementat un 9% el trànsit de mercaderies i passatgers. En total, es van manipular més de 10 milions de tones de mercaderies, especialment a granel. Del gener al març, a més, gairebé 400.000 viatgers han passat pel port entre ferris i creuers. Són 8:45 del matí. A Mestalla és on s'acull aquest vespre la final de la Copa del Rei entre el Barça i el Madrid. Tornem, per tant, a València. Jordi Sonuí, com hi arriben els blaugranes a aquesta cita? Doncs bon dia novament. I arriben en un mal moment si tenim en compte els darrers resultats, l'eliminació de la Champions i la derrota al camp del Granada, que ha fet, lògicament, perdre opcions serioses de guanyar la Lliga. L'equip ja no depèn d'ell mateix, però amb molta il·lusió de guanyar aquest primer títol de la temporada. Estem precisament al davant de l'hotel de concentració del Barça. Pels vols de 11:45 aproximadament, l'expedició sortirà cap a les instal·lacions de Paterna per fer l'últim entrenament previ al partit. I allà el Tata Martino provarà els jugadors que encara no tenen l'alta mèdica. Hem de dir que Gerard Piqué ja està descartat. Ens referim, doncs, a Marc Bartra, que apunta la titularitat, i a Carles Puyol, qui sap si podria ser la sorpresa, el retorn del capità. Això pel que fa a les baixes. Pel que fa a la roda de premsa d'ahir del Tata Martino, va dir que molts pensaven que no es menjaria els torrons i que fins i tot es menjarà la mona de Pasqua. I, lògicament, diu que aquest títol no canviaria la temporada, que no hauria estat bona, però que lògicament li faria molta il·lusió poder-lo aixecar. Me daría mucho placer, como a todos nosotros, el hecho de ganar una final de Copa del Rey, de poder levantar un título, pero no en mi pensamiento, en mi cabeza, como dije ya hace algunas semanas, no, nada cambia nada. No, yo tengo ya hace mucho tiempo una determinada idea y si pues se podía haber ganado 3 títulos, 2 títulos, 1 título, ningún título y la cosa no hubiera cambiado en absoluto. Pel que fa als jugadors, ahir va parlar un altre jugador de pes. Després que ho fes el dia anterior Carles Puyol, va ser Andrés Iniesta, que diu que no es pot dubtar de Leo Messi, que espera que avui triomfi a Mestalla. I d'altra banda, que els afeccionats culers han de saber que hi ha moments bonics, moments de títols, però també moments complicats i de derrotes, i que s'ha de donar suport a l'equip en tots dos casos. Si queremos ganar la Copa del Rey y tenemos que dar nuestra mejor versión contra un rival muy potente y vuelvo a decir, el equipo está capacitado para hacerlo, para jugar bien, para ganar y vamos a ello. Es un título, es una final, es la alegría para la afición, para nuestra gente, para nosotros. Aquesta temporada, 2 partits de moment entre el Barça i el Madrid, amb 2 victòries blaugrana a la Lliga, 2-1 al Camp Nou i 3-4 al Santiago Bernabéu. Podem veure imatges del Real Madrid arribant ahir a València, gran expectació per seguir aquest moment en què posava els peus a la capital del Túria l'equip de Carlo Ancelotti, amb la baixa de Cristiano Ronaldo en aquest cas, tot i que forma part de l'expedició, i en principi amb Sergio Ramos, que podrà jugar perquè ja està del tot en recuperat. Parlant d'aquesta baixa de Cristiano i de si motivaria o no potser més a la resta del seu equip l'absència del portuguès, en parla l'entrenador Carlo Ancelotti. Cristiano no está disponible para jugar porque puede ser un riesgo ponerlo en el campo y no vamos a tomar riesgo porque tenemos otros partidos en esta temporada muy importante. Puede ser que la baja de Cristiano va
a dar más motivación a todos. Entonces, los partidos que hemos jugado sin él lo hemos hecho muy bien, trabajando más. Una última opinió, la del seleccionador, en aquest cas Vicente del Bosque, que lògicament hi té molts interessos en aquests partits perquè el Mundial s'apropa i molts dels jugadors del Barça i del Madrid hauran de ser al Brasil. Per això demana que s'ho prenguin amb tranquil·litat. Me gustaría que fuera un buen partido, que vaya, que no haya muchos conflictos, evidentemente, porque nos interesa. Nosotros tenemos un Mundial ahí a la vuelta de la esquina y hay jugadores de un y otro equipo que deben de luchar por su club, pero que también deben de tener un buen comportamiento. Su conducta, además, es apreciada por todos. Y el que lo hace mal, pues queda retratado. Recordem que l'àrbitre del partit serà Mateo Laoz i que el Barça, lògicament, estarà acompanyat per una bona part de la seva afició. La majoria dels desplaçaments es fan avui en cotxe, en avió, en tren i en autocar. I precisament a l'esplanada del Camp Nou, on hi havia tots els autocars que sortien en caravana, per dir-ho d'alguna manera, hi ha la Begoña Grijelmo. Què ens pots explicar, Begoña? Bon dia. Bon dia, Jordi. Doncs fins a 15 autocars han sortit ara ja sí, cap a Mestalla, des d'aquí, des de l'esplanada del Camp Nou, que ara està absolutament tranquil·la, com veieu. Ha sortit bastant puntuals, amb 5 minutets a les 8 i 5, marxaven d'aquí, no anaven del tot plens, però això sí, han traslladat fins a 700 aficionats culers. Molts d'ells han hagut de matinar molt, perquè hem parlat amb gent arribada de diferents punts del país, fins i tot des d'Andorra. Però per tots paga la pena avui matinar, tot i que els espera un dia molt llarg. És previst que arribin a València abans de la 1 del migdia, i aquesta mateixa nit, un cop acabi el partit, tornaran en principi a quarts d'una de la matinada cap aquí, això sí, si hi ha penaltis sortirien una horeta més tard. Hem vist emoció, nervis i molta confiança en que el Barça se'n sortirà. Tothom amb qui hem pogut parlar donava la victòria al Futbol Club Barcelona. Avui és un dia molt important. Anem a guanyar? Nosaltres anem amb la il·lusió de guanyar. Ara, farem el que podrem. Això, això. Sí. Quina aposta feu de resultat? Home, jo amb un 1-0 ja m'hi conformo, a favor nostre. Ja està. Tot el que sigui a favor nostre, tot el que sigui a favor nostre. Ja m'hi conformo jo. Ja ens conformem. 1-0, 2-1. A més, la meva neta m'ha dit que guanyarem la Copa, eh? I té 4 anyets, eh? Té 4 anys i la meva neta no s'equivoca mai. O sigui que la Copa és per aquí, perquè ho vegin els de blanc. Pues res, que portem una temporada una mica estranya, perquè suposo jo que els jugadors es van fent cada vegada més grans i els hi costa més, però amb la il·lusió de poder guanyar una altra Copa del Rei i donar una alegria a tota l'afició, que crec que s'ho mereix. Avui guanyarem 2-1. Gol de Messi i de Neymar. Som molt optimistes, trobo. I tant, per això hi anem. Aquest matí també sortiran des de Sants centenars d'aficionats culers que viatjaran en tren cap a València, on en total s'hi desplacen uns 20.000 seguidors del Barça. Gràcies, Begoña Grijelmo. Precisament al voltant de les 12 del migdia serem a l'estació de Sants i parlarem amb diversos afeccionats del Barça i del Real Madrid sobre aquesta final de Copa i pels vols de la una amb nosaltres els matins aquí a València, davant de Mestalla, el vicepresident Jordi Cardoner. I acabem amb una informació de bàsquet, perquè ahir, després del top 16, van començar ja els creuaments de quarts de final de l'Eurolliga, recordem que són el millor de 5, amb victòria del Barça en el primer partit de manera clara i contundent contra el Galatasaray per 88-61, amb 19 punts de Nachbar. El Barça, l'equip de Xavi Pascual, que va arribar a guanyar de 30 a Royo, el base porto-riqueny dels turcs, que es va quedar en 14 punts dijous al segon partit, i la intenció en aquest cas del Barça, doncs poder marxar amb aquestes dues victòries i tenir la Final Four pràcticament a tocar dels dits. També victòria important del Real Madrid, en aquest cas davant de l'Olympiacos, per 81-71, i també doncs la presència de Pablo Laso a la Final Four una mica més a prop. I en principi això seria tot des de València. Com comentàvem, al llarg del dia seguirem copsant aquest ambient en la final de la Copa del Rei a quarts de 10, recordem-ho. Barça-Real Madrid, primer títol de la temporada en joc. Gràcies, Jordi, fins després. Més qüestions. El Museu Nacional d'Art de Catalunya exposarà a partir de demà i per primer cop 25 aquarel·les del pintor orientalista Josep Tapiró. Nascut a Reus, va viure més de 30 anys a Tànger, on va pintar aquestes obres que després venia a Londres. Això ha contribuït al fet que, tot i la seva qualitat artística, Tapiró sigui un pintor poc conegut a Catalunya. Entre les aquarel·les n'hi ha de personatges il·lustres i santons del Tànger de l'època que s'han comprat amb els diners del lloguer del museu a una milionària família índia per celebrar-hi un casament.
El cantant i compositor Antonio Morales, més conegut com a Junior, ha mort a casa seva a Torrelodones, a Madrid, als 70 anys. Va ser un dels artistes més populars a l'Espanya dels anys 60, quan formava part d'aquell grup de Los Brincos. Després va crear el duo Juan y Junior amb Juan Pardo. Junior va estar al capdavant de les llistes d'èxits amb cançons com Sola i Mejor. El 1970 es va casar amb la cantant Rocío Dúrcal, que va morir ara fa 9 anys. La Sagrada Família ha estat per primer cop escenari d'un concert de música ortodoxa. L'Orquestra Nacional Russa i el Cor Sinodal de Moscou han interpretat la Passió segons Sant Mateu. Es tracta d'una adaptació de l'obra original de Bach que ha fet el músic i teòleg Hilarion de Volokolamsk, representant de l'Església Ortodoxa. El concert, acompanyat de la narració de l'actor Lluís Soler, forma part d'un projecte cultural comú per establir ponts entre ortodoxos i catòlics. Un escenari, un temple, el de la Sagrada Família, que no li és gens aliè a la persona amb qui conversarem d'aquí uns moments. Ell és Joan Rigol. A banda d'expresident del Parlament, també va ser president del patronat del temple de la Sagrada Família, de fet, fins al 2011. Però l'hem convidat sobretot per parlar del Pacte Nacional per al Dret a Decidir, del qual també n'és coordinador. En aquest manifest, que ara ja porten adherides o portaven gairebé 1.600 entitats, el senyor Rigol ens dirà si han anat a més o no, es deien diverses coses. Entre elles, sorgia que s'establís un diàleg amb les institucions de l'Estat. També es parlava de l'exercici del dret a decidir com a significació de la voluntat col·lectiva d'integració a la Unió Europea. Doncs bé, són dues qüestions aquestes, la necessitat de diàleg i també la conveniència o no, la possibilitat o no d'integrar-se a la Unió Europea en una hipotètica Catalunya independent, que aquests últims dies han estat molt d'actualitat. Volem repassar amb Joan Rigol en quina situació està el Pacte Nacional pel Dret a Decidir, si s'hi han adherit més entitats i, sobretot, quins són els passos a seguir en el futur. Tot això serà després que la Gemma i el Martí ens recordin com estan les coses pel que fa al temps i al trànsit. I nosaltres recordem els espectadors abans, Gemma, disculpa un moment, quina és la pregunta del dia? Anem a pams. Anar a buscar la feina a fora és la solució? Ho hem fet, ho hem plantejat en veure les dramàtiques xifres de l'atur que dibuixen un mapa europeu amb moltes diferències entre nord i sud. Per tant, les 5 regions on hi ha més atur estan totes situades a Espanya. 902-010-633, Facebook i Twitter del programa. Ara sí, Gemma, tornem-hi. El temps. Doncs un temps molt tranquil avui, amb cel serè a gairebé tot arreu. Aquí fora també tenim aquest cel ben blau, amb una miqueta de núvols prims, alguna boirina, tot estirar, però aquesta és la tònica de gairebé, com dèiem, gran part del territori. Ho anem a veure en càmeres en directe. Veiem aquest cel ben blau des de la Vall de Núria, a la cota 2.000, 5 graus amb un 20% d'humitat. També, com comentàvem, alguna boirina des de Montserrat es veu cap a la Catalunya central, 11 graus, 55% d'humitat. Cel net de núvols a Balaguer, amb 13 graus, i en canvi, amb aquests núvols encara presents cap a l'extrem sud, cap a les Terres de l'Ebre, Tortosa, 14 graus i un 80% d'humitat. Tot plegat, aquest cel més serè durant la nit i matinada, doncs, com sempre, fa que les temperatures tendeixin a recular una miqueta. Sobretot s'ha notat cap a les comarques interiors de Girona, també en alguns punts de les comarques del Pirineu, un grau a Núria, 2 a Boí, 5 a Olot, 5 a Girona, 7 a Vic, però en canvi la resta, temperatures encara força suaus, 15 graus a Barcelona, 15 a Amposta, 14 a Roses, 11 a Lleida, o també aquesta mateixa temperatura de 11 graus a Tàrrega. Per tant, aquest matí assolellat en conjunt, algun núvol baix cap a l'extrem sud, també algun núvol baix cap a la nord de la depressió central, cap al Prepirineu de Lleida, a la resta, estabilitat i sol, i per tant, el que serà és que tornarem a tenir un migdia càlid amb temperatures que tornaran a repetir valors entre aquests 22-26 graus, però puntualment per sobre, ahir ja arribaven els 28 graus, avui fins i tot podríem pujar una miqueta més. Alguna nuvolada de tarda, creiem que inofensiva, ahir algun ruixat va caure cap a la zona del Berguedà. Avui creiem que aquestes nuvolades no portaran més conseqüència. També alguna nuvolada cap a l'interior del País Valencià, sol en conjunt cap a les Balears, temperatures més altes. Aquesta mateixa tònica de temps demà dijous. Divendres alguna nuvolada i ja podria començar a arribar algun ruixat. Dissabte, diumenge, mantindríem aquesta tònica de temps, però els ruixats doncs, podran ser una miqueta més significatius sempre cap a la meitat nord. I això sí, com veuen, amb unes temperatures que tendiran a recular una mica. Onda CRB patrocina aquest espai.
Bon dia, un minut i tres quarts de nou del matí. Moment de fer una repassada, un cop d'ull molt ràpid a algunes de les càmeres del Servei Català de Trànsit per veure que no hi ha excessius problemes per circular a aquesta hora del matí, tot i que es manté la intensitat, com veuen, d'entrada d'accés cap a les rondes, tant la de dalt com la litoral, pels que venen del Vallès o els que surten precisament de la capital catalana i s'enfilen cap al Vallès. De seguida anirem per veure la C58. De moment passem un moment per aquest tram de Meridiana de la ronda de dalt, d'entrada i sortida cap al Maresme, Mataró, també cap a Badalona, direcció cap als túnels de Vallvidrera, sense problemes ni entrebancs, com deia. Amb els que surten per la C58 es troben en aquesta situació plàcida, de tranquil·litat, de fluidesa, tant en sentit nord com també baixant d'aquelles localitats en direcció cap a Barcelona. El tronc central de l'AP7, entre Barberà, Santa Perpètua, Bellaterra, Cerdanyola, cap a Rubí, cap a Caldes de Montbui, en connexió des de Sant Cugat cap al Baix Llobregat i també cap a Tarragona, doncs no hi ha problemes. Sí que hi ha una mica de lentitud en aquest tram, a l'inversa, podríem dir, en aquest enllaç entre l'AP2 i l'AP7 al Papiol, per aquest vehicle, aquest camió de gran tonatge que ha quedat en pana, de seguida s'ha pogut arraconar i crea una mica de retenció en aquest revolt que, com insistim, serveix per enllaçar, com bé apunta la càmera, cap a l'AP7, cap al Papiol, en direcció cap a Girona i cap al Vallès. Però, com diem, insistim, no hi ha massa problemes, perquè això és ben bé aquests 50, encara no arriba a 100 metres, d'una mica de retenció. I l'entrada i la sortida per la D23, al Baix Llobregat, a Sant Just d'Esvern, Sant Joan d'Espí, tant cap a la 2 i a les autopistes com d'entrada cap a Barcelona, sense problemes ni entrebancs, si fa no fa el mateix, una situació semblant també de placidesa en aquest tram final de la C32, de l'autopista del Garraf, d'accés cap a les rondes. Es nota que és dimecres, a tocar per molts ja d'aquestes vacances de Setmana Santa, pel bé que, podríem dir, una part del gruix important, Lídia, se'n va anar ja divendres, i ho hem anat notant progressivament que dilluns i març, avui, la cosa s'ha anat desinflant pel que fa a la xarxa viària. Demà estarem...